Hola, benvinguts lletraferits. Us porto un nou vídeo per al canal, bastant seguit de l'anterior, així que estic molt contenta i molt orgullosa de mi mateixa. Aviam, avui us parlaré, si l'últim dia us parlava de Juan Gómez Jurado i la saga Reina Roja, avui us portaré un autor amb el que crec que som bastant amics, i es tracta de César Pérez Gélida. És que em sona molt català, Gélida. Gélida. I l'obra en si és La sort del nan, La suerte del nan. L'autor és bastant conegut al món de Twitter, d'internet, etc. De nou, com que ja us he dit que és amic de Juan Gómez Jurado, estem parlant d'un autor mediàtic, si bé no tant com l'anterior. Va néixer a Valladolid el 1974 i de fet aquest és el rerefons de l'obra, no la data, sinó sí Valladolid. L'escriptor és per tant espanyol i és de novel·la negra, més aviat negra que policíaca. Hi ha un petit matís aquí que hauríem de tenir clar. Les novel·les s'ha dit que són molt realistes i que en la investigació criminal i forense és especialment estricta en quant a dades, processos, etc. Això sempre està bé perquè normalment estem molt acostumats a veure sèries del tipus CSI, etc., en què la investigació avança a marxes forçades i sembla que la ciència pugui fer miracles. Doncs bé, en aquests llibres trobareu que no, sinó que hi ha certa rigorositat. L'autor va residir a Madrid, va residir a Buenos Aires, ara actualment està en Valladolid i és llicenciat en Geografia i Història. I a més també ha fet algun màster de màrqueting, de direcció comarcal, etc. I col·labora amb un diari, que és el Nord de Castella, i té una secció cultural, una columna setmanal, si esteu a internet potser l'heu vist algun cop, que es diu La cantina del calvo. La gràcia és que, clar, l'autor és completament calb, doncs per això té La cantina del calvo. Aquest autor és molt prolífic, ha escrit moltíssim, bàsicament diríem que va a una o dues novel·les l'any, totes del mateix estil, novel·les negres, novel·les policíaques, alguna potser us sona, Memento Mori, Consumato Més, Tot el millor i tot el pitjor, que van juntes, o les dues més noves que té, que una seria La sort del nan, que és la que m'he llegit jo, publicada el 2020, o bé Estelles en la pell, publicada ja el 2021. Totes a la mateixa editorial, que és l'editorial Suma, i que és un èxit assegurat. Bàsicament té uns seguidors que sempre llegiran les seves novel·les, per tant sap que qualsevol cosa que publicarà tindrà un públic, potser no tan extens com els de l'autor anterior, però Déu-n'hi-do, pel que he anat buscant a internet, té uns fans molt acèrrims. A veure, aquest llibre en si, La sort del nan, es tracta de fan un cop, un robatori, en el Museu Nacional d'Escultura de Valladolid, i a més s'hi barreja un assassinat, i hi ha, per tant, com una doble investigació que s'ha de veure si es connecta, si no es connecta, què ha passat aquí. Llavors tenim la protagonista. Com sempre, la protagonista és policia, no és una detectiu, sinó que és policia, és inspectora, i es diu Sara Robles. El que passa és que aquesta inspectora té petits problemes socials, de relacions, etc. I a més és addicta al sexe. Ja ens ho deixen anar així, només d'entrada, la veritat. I a més té un passat amorós, sobretot complicat, que ha d'acabar de sanar, una relació que encara arrastra a dia d'avui, etc. I d'altra banda tenim els protagonistes del robatori, que també tenen alguns capítols en què ells narren la seva pròpia experiència en la novel·la, en què hi ha un tant espantaocells, aquest és el sobrenom que fa servir, que és el cap pensant de tota la trama. Si bé després veiem que no ha sortit tot com ell s'esperava, si no tindria cap gràcia, evidentment. Però en tot cas és delinqüència organitzada en aquest cas, i veiem els diversos estats, des del més pringat de tots, que amb prou feina sap què estan intentant aconseguir, el que ho ha pensat tot i ho ha organitzat tot, que és aquest que està darrere de tot. El llibre
A veure, què és el que és millor, el que atrau més? La investigació criminal, és el que dèiem. Es nota que l'autor s'ha documentat, es nota que sap molt bé quins passos s'han de seguir en una investigació i va desgranant mica en mica la informació, vas avançant progressivament, es van descobrint coses i d'aquesta manera la trama avança. Clar, això està molt bé, molt realista i aconsegueix enganxar a l'autor. Per tant, perfecte. Punt fort, però alhora, segons quan es porta a l'extrem negatiu. M'explicaré. El llenguatge del llibre. Clar, soc filòloga, llavors evidentment me fixaré molt en el llenguatge d'una novel·la, encara que explícitament a vegades no en parli. Aquesta novel·la no té censura, no té autocensura en quant al llenguatge. Això està bé, no és la típica novel·la policíaca, potser per tots els públics diríem, no ho sé, però amb aquell deix aristocràtic o clàssic que té, per exemple, un Hercule Poirot o coses així, sinó que és més aviat explícita, crua, etc. I això dona lloc a jocs de paraules, a ironies, a sarcasmes bastant divertits, que ajuden a passar millor la trama, etc. Ara bé, per què dic que és com una arma de doble tall, no? De doble fil? Perquè en algun moment jo crec que arriba a passar-se. Personalment a mi m'incomoda, potser és un tema molt personal, no us diré que no, però jo crec que en algun punt és fins i tot massa escatològic aquest autor. Buscant així per internet ràpid he trobat el que seria una de les frases icòniques que es fa servir per intentar vendre la propera novel·la, que és aquesta Estelles en la pell, que ja ha sortit i tot. Però perquè us en feu una idea, jo crec que si us la llegeixo entendreu què vull dir. Diu: el passat de les persones és com el cul. Tothom en té un i només a vegades està net. Aquest tipus de referències són les que a mi m'incomoden una mica. Potser a algú altre li encanten, perquè aviam, són originals, però a mi no m'acabaven d'agradar. I és una mica el que passa també amb La sort del nan. Ja, de fet, el títol ja és una d'aquestes cites. Prefereixo no explicar-la, perquè no està en la contraportada ni en el subtítol, com aquesta sí, i potser desvetllaria una mica la part de la trama. No ho sé si a algú li molestaria que ho fes, però en tot cas, segueix aquest camí. Una altra cosa que m'ha agradat és que té referències cícliques o elements que comencen al principi de la novel·la i es recuperen al final i queda més aviat tot lligat. Aquesta part m'agrada, és típica de les novel·les negres o policíaques o d'investigació i això ho manté i la veritat a mi m'agrada perquè sempre em fa pensar que està ben tramat, que està pensat des de l'inici com ha d'acabar la novel·la, etc. Punts febles, coses que no m'han agradat i potser és per la novel·la en concret que he triat, a part d'aquest tema del llenguatge que ja us he comentat. La protagonista, no m'agrada gens la protagonista, no m'agrada gens la tal Sara Robles. Trobo que és molt cliché, és molt el que esperaries, no? És una dona molt d'acció, molt imponent, sembla segura de si mateixa però llavors té un munt d'inseguretat. El tema d'addicte al sexe és que és tan prototípic, es deixa portar completament per als seus impulsos, té una relació amorosa que no acaba de superar. No sé bé què dir-vos, a mi aquest tipus de personatges tan cliché, que són tant el que podria esperar, em cansen. I quan a més m'hi posen una dona i el prototip és el mateix, perquè ja parlaré ara més endavant en un altre vídeo, d'uns llibres amb un personatge femení molt i molt similar. Em costa. I a més em fa molta oloreta ho ha escrit un home. No sé com dir-ho. No voldria ara passar-me. Evidentment un home pot escriure un personatge femení molt ben definit i molt ben fet, però a vegades es nota. I en aquest cas crec que es nota molt que aquest personatge femení té un home a darrere. Digueu-lo intuïció femenina, no sabria com dir-vos. Llavors els personatges és bàsicament això, no? Deixant de banda sobretot la protagonista, trobo que són molt previsibles en la manera d'actuar, molt previsibles. No que siguin totalment blancs o totalment negres, sinó que tenen 2 o 3 línies que els defineixen i sempre actuen segons aquestes línies. I això fa que em costi molt d'empatitzar-hi, perquè no els percebo com a personatges mínimament reals.
no sabria explicar-ho millor ara mateix. I tothom comenta que aquestes novel·les enganxen moltíssim, la d'en Hélgida, però personalment a mi em va enganxar molt més al principi de la novel·la. Al principi de la novel·la vaig pensar, ai mira, potser el personatge no em cau bé, però la investigació en si està ben tramada, tinc ganes de saber què passa, tinc ganes de saber com segueix. I a mesura que anava avançant, doncs cada vegada menys, no sé, cada vegada veia més clar que la investigació no em satisfaria els dubtes que m'estava creant la novel·la. No em resultaria tan satisfactori saber com ho van fer, qui ho va fer, per què ha passat, i se m'anava fent bola, se m'anava fent pesat. Jo personalment dubto que torni a llegir alguna cosa d'aquest escriptor, mai vull dir mai perquè no se sap, però entre tota la quantitat de coses que tinc pendents de llegir, dubto que li pugui donar una altra oportunitat, i senzillament us diria que en aquest cas no és el meu estil. No m'atreveixo a dir que estigui mal escrita, potser sí que escriu una mica de pressa. Trobo que li falta una mica de reflexió darrere, i això m'encaixa amb el tema de que escrigui una o dues novel·les l'any, que em sembla una barbaritat, la veritat. Però bueno, clar, després tenim el meu ídol, en Brandon Sanderson, que també. Així que crec que en aquest cas ha sigut un tema d'estil, de que no és l'estil de novel·la policíaca o negra que a mi m'agradaria. Però bé, m'encantaria saber-ne les vostres opinions, si sou fans d'aquest escriptor o heu llegit alguna de les seves novel·les, aviam com ho veieu, si ho compartiu, si no. I ens veiem aviat. Recordeu que me podeu seguir per Twitter, que me podeu seguir per Instagram, que intento anar penjant vídeos, i això, bàsicament, llegiu molt.